Qui ets tu? Ambrosi Martínez, sicari professional. I tu deus ser Robert Malesturnut, correcte, oi? T'he vingut a matar. Però per què? Si vaig pagar la cocaïna. M'he pres la llibertat de prendre una copa de vi, però la veritat és que ara tinc gana. Tens alguna cosa per picar? Tinc unes patates. Segui, com si fos a casa seva. M'ha contractat la seva parella, diu que vol tallar amb vostè. I per això calia matar-me? No en podíem parlar? No, diu que així sent més còmode i no volia fer-te passar per un mal moment. Veurà, la meva empresa ofereix un seguit de tècniques de matar a preus, òbviament, molt raonables. Tenim en primer lloc el clàssic de la pistola. És molt ràpid i indolor, però clar, té un preu. En segon lloc tenim les apunyalades amb aquest ganivet, a $20 cada apunyalada. En tercer lloc tenim l'estrangulament amb aquesta corda, és un mètode llarg i dolorós i per tant el preu és més baratet. Avui en dia també tenim una oferta de 20 apunyalades i un estrangulament per $50. I finalment també el puc tirar pel balcó per al mòdic preu de $10. Al balcó? Jo sóc el Barón Potato i no toleraré aquesta ofensa. Penso matar la mala puta que pretenia esborrar-me del mapa. Entrega'm una corda. Thank you. Mort! Espera, ella no està virus del teatre. La puta, ja m'acabo. Joder, tio, no, clar, ara m'hauré de posar jo al teatre al matí, no, és que és una merda, senyor puta, què passa? T'hauries d'estar mort, xaval! I per què et matem? Calla! La teva mare era un arbre! Filla meva! No! Filla meva, encara recordo quan érem felices. I got bitches all on my dick and every... ¿Qué pasa? Cap, ja tinc la capsa. Jo sóc el de l'esquerra, el Bonifacio Garrido, i aquest que veieu saltant és el doctor McFreud. D'alguna forma havia aconseguit escapar del pàrquing on l'havia tancat. Aquí és on les coses es posen xungues. Aquí és on comença...